xerrada d'avui s'intitularia la Proclamació de la República. Especifico que és la de 1931. La República d'Abril. La República de les 72 hores. Curiosament, la següent proclamació, la de l'Estat català de 1934, va durar 10 hores i la següent proclamació del 10 d'octubre de fa 3 anys va quedar en suspens després de 10 segons. És a dir, cada vegada hem anat millorant. S'ha anat durant menys. Clar, 25 d'octubre, el 27 d'octubre es va aixecar la suspensió i aquí estem. És l'aniversari i aleshores la meva intenció al parlar del 31 no és tornar a repetir fets coneguts i que es poden trobar a qualsevol llibre, sinó que vull analitzar els principals fets i comparar-los, valorar-los i comparar-los amb fets més recents. Ja que la història es considera que és mestra de la vida, segons Cervantes en el Quixot, doncs aleshores ofereixo un mestratge per pensar, per fer pensar, per criticar-ho, i després de l'explicació, miraré que sigui el més breu possible, doncs m'agradaria que hi pogués haver debat i preguntes i comparacions. La història és això, fer comparacions. Bé, doncs per entrar en matèria anem a veure i escoltar la proclamació d'aquesta república. Doncs aquí ho tenim. Ho sentiu bé? Catalana, com a estat integrant de la Federació Ibèrica. D'acord amb el president de la República Federal Espanyola, senyor Nicet Alcalá Zamora, pel qual hem ratificat els acords presos en el Pacte de Sant Sebastià, em faig càrrec provisionalment les funcions de president del govern de Catalunya, esperant que el poble espanyol i el català expressaran quina és en aquests moments llur voluntat. Bé, amb aquesta mica ja en tindrem prou. Abans d'arribar al 1931 hi va haver uns precedents, unes causes, òbviament. Primerament, els protagonistes. El protagonista principal és Francesc Macià, ja conegut. Home popular, al seu temps l'anomenaven l'avi, carinyosament. Anem a veure els precedents. Abans de la proclamació de la República tenim l'aprovació de la Constitució Provisional de la República Catalana, aprovada a l'Havana el 2 d'octubre del 1928, en el marc de la primera assemblea del separatisme català. En aquella època, el 28, el separatisme és el que ara nosaltres anomenaríem independentisme. El separatisme català a Amèrica, bàsicament, l'americà es reuneix a l'Havana i redacten un projecte de Constitució. En aquesta Constitució, entre altres coses, està inspirada, el jurista, el president del Centre Català de l'Havana, Conangla i Fontanilles, és qui la redacta i s'inspira en la Constitució dels Estats Units. El que passa que és una miqueta més llarga. Vindria a ser com el full de ruta. El que s'anomena el full de ruta. Els nostres polítics l'any 31 tenien molt clar quin era el seu objectiu, què és el que volien. Un cop proclamada la República,
aplicarien, a veure, el terme tècnic ara no me'n recordo, aplicarien aquesta Constitució Provisional de l'Havana per crear, doncs això, la república. Un altre punt, un precedent que ens porta a la proclamació d'abril del 1931 és el Pacte de Sant Sebastià, de l'agost, 17 d'agost del 30, de l'any anterior. Arran de la dimissió del dictador Primo de Rivera, les esquerres republicanes de tot l'estat espanyol, des de Galícia fins a les espanyoles i els catalans, es reuneixen al Casino de Sant Sebastià per projectar què és el que farien, derrocar la monarquia i com proclamarien la república. Es va intentar a través d'un alçament militar al desembre del 30, que va fracassar, però no m'hi estendré aquí. En aquesta reunió de Sant Sebastià hi havia els republicans espanyols i els socialistes, també. No es va aixecar acte oficial, diguem-ne, i d'aquí ve el problema. Quan es va parlar, diguem-ne, de la qüestió catalana, es va acordar que se solucionaria les reivindicacions catalanes, però no va quedar clar com, de quina manera. I com que no va quedar per escrit, els republicans espanyols van entendre una cosa i els separatistes catalans en van entendre una altra. Aleshores, hem sentit com Francesc Macià diu que, d'acord amb el Pacte de Sant Sebastià, proclamen la República Catalana i esperen la solidaritat dels altres republicans espanyols, etc. Per arribar aquí, també tenim que Francesc Macià es trobava a l'exili, a Bèlgica, a Brussel·les, no a Waterloo, en aquest cas. Com que la política en aquell moment es feia presencial, no existia la tecnologia actual de videoconferències i de les connexions instantànies, doncs per fer política no la podia fer des de Bèlgica o des de França, havia de ser present aquí. Macià va intentar al setembre de 1930 retornar. Es va presentar a Barcelona, però així que se'n van assabentar les autoritats espanyoles, el van portar a la frontera, amb França. Van fer el ridícul perquè es pensaven que era buscat a França i que un cop travessat de la frontera els francesos el tancarien, però no va ser res de tot això. Es veu que la justícia espanyola no estava assabentada del que passava a Europa. Aleshores, al febrer del 31, com que ja estaven convocades les eleccions municipals per l'abril, doncs li venien cuques al Francesc Macià i va tornar, aquesta vegada anunciant-ho. Tant és així que, seguint la carretera general, des de la Jonquera i passant per la costa fins a Barcelona, doncs pels pobles de la costa era rebut entusiàsticament el seu cotxe. Va arribar a Barcelona, també el van rebre. Això era el 22 de febrer del 31. Un altre fet curiós, també. El 25 de febrer, el jutjat militar li va notificar a Francesc Macià que s'arxivaven els càrrecs en contra seu, una mena d'amnistia. Però no s'arxivaven els mateixos càrrecs contra el seu secretari, que era Ventura Gassol. És a dir, uns sí, uns altres no. Anem a veure. L'acusaven, a veure si ho trobo per aquí. Sí, els càrrecs contra Francesc Macià eren tentativa de regicidio, injurias al ejército,
conspiración para la rebeldía militar i ultraje a la nación. Molt fort, això. Un terrorista, vaja. Doncs van arxivar la causa i el van amnistiar. D'aquesta manera es podia presentar a les eleccions, net, jurídicament. Després, al març del 17, 18 i 19 de març d'aquest 31, es reuneix una conferència d'esquerres catalanes a Sants, a Barcelona. I aquí es crea el Partit Esquerra Republicana de Catalunya. Era una unió de dos partits, l'Estat català de Francesc Macià, el Partit Republicà Catalanista de Companys, un grup d'opinió que es deia l'Opinió, a part de casals comarcals i locals que s'hi van adherir i van firmar individualment. Per tant, és uns partits polítics i tot un reguitzell d'institucions locals i comarcals. Es presenten a les eleccions municipals. Atenció, les autoritats de Madrid van convocar eleccions d'àmbit local, municipal, perquè tenien por que si convocaven eleccions a les Cortes guanyessin els republicans i aleshores tombessin el règim, proclamessin la república. En canvi, unes eleccions municipals tenien menys categoria jurídica i pensaven que podrien controlar-ho millor. Però aquestes eleccions es van convertir en un veritable plebiscit entre monarquia i república. I els republicans van guanyar a totes les grans àrees urbanes d'Espanya. Això els hi va donar força i el règim, que ja estava en crisi, doncs va caure, la monarquia. El rei, Alfons XIII, no va abdicar, va deixar en suspens les seves prerrogatives, el seu poder, i se'n va anar a l'estranger, exiliat, tècnicament. Va fer un manifest a la nació explicant per què se n'anava i un dels arguments era que volia evitar vessaments de sang, una guerra i tal. De fet, després es va fer acudits humorístics d'aquesta explicació seva. S'explica que un periodista li pregunta, això és l'acudit, no? Li pregunten al rei, diuen que se'n va per evitar vessament de sang. Diu, quina sang? I respon el rei, la meva, evidentment. Sembla ser per les últimes investigacions històriques que, en certa manera, el van fer plegar a Alfons XIII. Per mantenir la unitat de la pàtria, que això és el més important per tots els espanyols, espanyolistes, valgui la redundància, doncs, si continuava el rei, hi havia problemes que Catalunya se n'anés, i després els bascos. I aleshores, quan demana recolzament en els generals, i el general de la Guàrdia Civil li diu que de cap de les maneres no farien actes violents contra el poble i que per mantenir la unitat de la pàtria li recomanen que plegui, que se'n vagi per poder controlar la situació. Si no, això s'enfonsava cada vegada més. Per això va plegar, bàsicament pel problema català, que en deien ells. El resultat de les eleccions, doncs, a les grans àrees urbanes, que és on el vot es va poder expressar més lliurement, va ser majoritàriament a favor de la república. A les zones rurals, el caciquisme controlava el vot captiu i allà va ser al revés. Però el vot de les ciutats és el que es va tenir en compte i aleshores hi va haver mentre no es decidia el rei i el govern de la monarquia, hi havia un impàs, una situació que no se sabia què passaria, i aleshores aquí a Barcelona
prendre la iniciativa. Cap a 1:15 del migdia, Lluís Companys es presenta a l'Ajuntament de Barcelona per prendre possessió del càrrec de regidor, és a dir, no s'està per orgues. A veure, què passa? Davant de l'impàs, doncs, prenem la iniciativa, fem un fet acomplert. Entra a l'Ajuntament, surt al balcó, proclama la república, baixa la bandera monàrquica, hissa la bandera republicana, hi ha un canvi de banderes. També la gent, els republicans que han entrat a dins de l'Ajuntament, doncs despengen el quadre del rei, el llencen dalt a baix i altres quadres de personatges poc simpàtics. Bé, després això li ho comuniquen a Macià, s'assabenta que Lluís Companys ha proclamat la república i es va enfadar, li va sentar malament perquè no és el que ell esperava. Llavors, ràpidament es presenta a l'Ajuntament, renya a Lluís Companys. Això es veu molt bé a la pel·lícula basada en l'obra escrita d'Antoni Soler sobre la proclamació de la República. Està bastant ben ambientat i explica bastant bé aquests esdeveniments. Llavors, Macià surt al balcó i fa una segona proclamació espontània, una frase: en nom del poble català, proclamo la República Catalana i esperem que els companys espanyols proclamin les seves repúbliques i creem una federació republicana. És una segona proclamació. Després, amb tot això, a la plaça de Sant Jaume s'ha anat acumulant gent, travessa la plaça des de l'Ajuntament fins a l'edifici de la Diputació. Òbviament, el públic que ocupa la plaça fa espai, fa un passadís perquè pugui passar Francesc Macià, i allà a la Diputació parlen de què és el que s'hauria de fer. Veiem, s'assabenten que a Madrid després han proclamat la República i aleshores fa un redacta la proclamació de la República, aquesta vegada per escrit, i que és més o menys el text que després es va llegir i es va gravar, que és el que hem escoltat abans en vídeo. I llavors, a mitja tarda, torna a sortir al balcó de la Generalitat, que és quan li fan les fotos i tal, i llavors fa la proclamació aquesta més llarga. Anem a veure què és el que diu i analitzem-ho una miqueta més. Bé, fa aquesta proclamació, després en el despatx la signa, ho imprimeixen i ho reparteixen. Un banc de proclamació, un banc. Anem a veure. Llavors, banc de proclamació de la República. Doncs aquí ho tenim, República Catalana. Catalans, fixeu-vos com comença. Interpretant el sentiment i els anhels del poble que ens acaba de donar el seu sufragi, proclamo la República Catalana com a estat integrant de la Federació Ibèrica. Josep, què justifica la proclamació? Doncs el resultat d'unes eleccions lliures. Josep, li han donat un... Digues. No has obert l'arxiu. No he obert l'arxiu. No, no ho veiem. No he obert l'arxiu. És doble clic aquí. Sí. Doble clic aquí. Espera que no veig la pantalla. Ara. Ja hi tornem a ser com la setmana passada. No em surt. Sí. No.
I això que hem fet la prova abans, però no me'n surto. Primer obre l'arxiu i després comparteix-lo. Sí, ja. Obre l'arxiu. Anem a veure. L'arxiu. Share. A veure, es veu ara? Espera un moment. Ara sí. Ara enxample-ho. Ara sí. Bé, És per el més fi. gran. A veure. Ui. Així més o menys. Bé, doncs això. El vot popular li ha donat un mandat i aleshores aquest és l'argument que exposa. Després fa un esment al Pacte de Sant Sebastià. Diu, en fer aquesta proclamació amb el cor obert a totes les esperances, ens conjurem i demanem a tots els ciutadans de Catalunya que es conjurin amb nosaltres per fer-la prevaler pels mitjans que siguin, encara que calgui arribar al sacrifici de la pròpia vida. Bé, és molt èpic, això. Ressalto la paraula conjurar-se, és a dir, fan un jurament conjunt per portar a terme un objectiu polític, en aquest cas. És un verb que políticament no es fa servir gaire a l'actualitat. Jo crec que s'hauria de tornar a recuperar aquest concepte i aquesta paraula. Bé, doncs aleshores, allò típic, preguem que cada català, així com tot altre ciutadà resident a Catalunya, es faci càrrec de l'enorme responsabilitat que en aquests moments pesa sobre tots nosaltres. Un moment històric, tenien clar. Tot aquell, doncs, que pertorbi l'ordre de la naixent República Catalana serà considerat com un agent provocador i com un traïdor a la pàtria. Bé, com totes les autoritats, estableixen una estructura, una institució i fan valdre la seva autoritat i avisen que no s'hi vagi en contra. Esperem que tots sabreu fer-vos dignes de la llibertat que ens hem donat i de la justícia, la llibertat que ens hem donat i de la justícia. Aconseguir aquesta llibertat és un fet just, segons això. Ens apoyem sobre coses immortals com són els drets dels homes i dels pobles, és a dir, el dret d'autodeterminació. El 31 ja se'n parlava i ja s'exercia aquest dret. I morir ni tot si calgués no podem perdre. En proclamar la nostra república fem arribar la nostra veu a tots els pobles d'Espanya i del món, demanant-los que espiritualment estiguin, etc. Per Catalunya i pels altres pobles germans d'Espanya, per la fraternitat de tots els homes i de tots els pobles catalans, sapigueu fer-vos dignes de Catalunya. Una endreça, també molt típic i patriota, s'adreça als catalans. Sapigueu fer-vos dignes de Catalunya. Barcelona, 14 d'abril del 31. Això es va remetre a tots els ajuntaments i, a més, Macià demanava que donessin el seu recolzament. Anem a veure. Bé, aleshores, la proclamació. Un cop feta la proclamació, Macià comença a exercir com a president provisional de la República, signar decrets i a fer ordres. Un temps després es va demanar a un jurista d'anomenada Francesc Maspons i Anglesell que fes una anàlisi jurídica i jurisdiccional d'aquesta proclamació. Aleshores, diu Maspons i Anglesell, un jurista de prestigi,
que la proclamació, veiem, va ser feta amb una finalitat expressa i concreta, retornar a Catalunya la categoria d'estat. Per tant, una finalitat ben clara. El manifest de proclamació, signat pel seu president, comença amb aquestes paraules. Interpretant el sentiment i els anhels del poble que ens acaba de donar el seu sufragi, proclama la República Catalana com a estat. El que li dona validesa és el vot popular. Continua. La proclamació va ser realitzada públicament i sense contradicció. Era clar i ningú s'hi va oposar. Els organismes de l'Estat espanyol, que en virtut de l'antic règim funcionaven en territori català o hi exercien jurisdicció, ajudaren amb eficàcia a consolidar-lo, aquest règim. A veure, el primer fet, quan entra a l'edifici de la Diputació, s'adreça al despatx del president, que és el senyor Maluquer, posat per la dictadura, i li diu que ve a fer-se càrrec de la institució, del poder. El president Maluquer li diu que no podia deixar el seu càrrec si no era per la violència, perquè l'havien nomenat, en fi, totes aquelles coses. Llavors Macià se li acosta, li posa la mà a l'espatlla i li diu: creu que aquesta és suficient violència? I l'altre Maluquer diu: sí, ja n'hi ha prou, ja me'n vaig. També s'ha de dir que Macià i Maluquer, que eren més o menys de la mateixa edat, eren coneguts i tenien sembla que tenien alguna relació, com cunyats o una cosa així. Per tant, primer, el representant ordinari de l'autoritat de l'Estat li cedeix el despatx, el poder. Llavors, aquest despatx comença a signar. Una cosa que fa és destituir el capità general dels Pujols i nomena un general de la seva confiança, López Ochoa. Dels Pujols no s'hi oposa, cedeix el seu càrrec. El nou general es presenta en el despatx de Macià, accepta el càrrec i allò que fan els militars, esquadra, saluda, sus órdenes, senyor presidente. Per tant, una autoritat nova nomenada per ell, el reconeix. I totes les autoritats que hi havia també obeeixen les ordres de Macià. Les forces militars, depenent directament del govern espanyol, diverses vegades, en dies successius, reteren honors al seu president. Això és important. En tots els estats, els militars reconeixen, és una manera de reconèixer la sobirania i l'autoritat d'un personatge, retre-li honors militars. Macià rep honors militars de les autoritats militars espanyoles, perquè l'exèrcit que hi havia era l'exèrcit espanyol. Per tant, està claríssim que exerceix l'autoritat, que és el president reconegut i que aquesta república funciona, va endavant. Però, què va passar a Madrid? A Madrid es van espantar moltíssim. Això no és el que ells esperaven. Per això he explicat abans. Van obligar a marxar el rei. Se'l van treure de sobre perquè portava problemes. Aleshores, es va crear un govern provisional de la República Espanyola. República, però espanyola. Per tant, eren, com totes les esquerres, progres de l'època i de qualsevol època, tenen unes maneres de fer més suaus. No són tan autoritaris ni dictatorials com les dretes. Però, en el fons, pensen el mateix i actuen igual. Més endavant, l'Estatut català va ser suspès per les autoritats de la República. Encara que fossin de dretes, era la República. Va suspendre l'Estatut d'Autonomia. Per tant, no és tant com... No té tant de prestigi ni és tant com es diu de la República Espanyola, al tanto. Bé, a Madrid, doncs això, es van espantar i també per evitar que els bascos fessin el mateix, l'endemà, dia 15, es veu que els bascos van convocar
a veure, a quin poble? Tudela no, Lizarran, una reunió dels regidors municipals acabats d'elegir, segurament per copiar els catalans. El govern provisional de la República hi va enviar la Guàrdia Civil per ocupar la localitat, Estella, això, Estella, i impedir que els bascos fessin el mateix que els catalans. Però en el cas dels catalans era un fet acomplert. Ja estaven, ja eren independents, ja actuaven. Per tant, el que van fer va ser enviar uns ambaixadors, entre cometes, una delegació, 3 ministres del govern provisional, 2 de catalans, al tanto, 2 de catalans i un d'espanyol, anar a Madrid per negociar, per fer un diàleg. I van negociar. En una negociació sempre es posen els 2 objectius, el que vol un i el que vol l'altre, i aleshores van baixant uns més o menys, n'hi ha d'equilibrar-se i arribar a un acord. Anem a veure. Els que van anar-hi era Fernando de los Ríos, després Marcelí Domingo i Lluís Nicolau d'Olwer. No es posaven d'acord, van estar moltes hores negociant i sembla ser que Lluís Nicolau d'Olwer, que era historiador, va proposar que es canviés el nom de República Catalana per Generalitat de Catalunya. És a dir, va recuperar un terme obsolet ja de l'edat mitjana, Diputació del General, que és la Generalitat, i aleshores doncs que s'acceptaria que Catalunya, els catalans redactarien un estatut d'autonomia i el presentarien a les Corts. Un cop es fessin eleccions a les Corts, que es van fer el mes de juny. I aleshores doncs s'aprovaria i tot aniria bé. Enganyifa, un cop es va presentar l'Estatut a Madrid, el van retallar. Bé, anem a veure el tema aquest de l'Estatut, de la negociació. Veiem, primerament, el canvi de República per Generalitat, Rovira i Virgili va escriure un article a la premsa en el qual explicava que no era solament un canvi de nom, no era merament un canvi de nom, sinó que el nom portava la cosa, canviava la substància. No era un estat sobirà, sinó que s'abandonava la sobirania i continuàvem sotmesos a l'estat espanyol, a la república en aquest cas. També, poc després, l'any 32, un jove polític de 25 anys, Jaume Miravitlles, va escriure un llibre que va portar polèmica. El títol del llibre era un interrogant. Això segueix la tradició aquesta dels escrits polítics, el títol del qual és un interrogant, que va començar l'abat Sillés durant la Revolució Francesa. El document, el llibre es titulava "Ha traït Macià?", amb el fet aquest d'abandonar la República i acceptar la Generalitat i estar sota la República Espanyola, que és, efectivament, el mateix Macià, el 17, quan va acabar la reunió, va comentar que aquest va ser el moment més trist de la seva vida, perquè ell havia lluitat per la República i aleshores o no es va veure en cor, o es va trobar sol, abandonat, o les circumstàncies no van ser favorables i va haver de claudicar, va ser una claudicació. El canvi de nom no és merament un canvi de nom, sinó que canvia la substància, la cosa. L'estat ja no és la república sobirana. També una mica després, he parlat de l'Assemblea del Separatisme Català a l'Havana, que van redactar la Constitució Provisional de la República Catalana i llavors les dames del Centre Català de l'Havana havien brodat una bandera catalana i una estelada, em sembla. Li van lliurar a Macià perquè quan proclamés la República la hissés, la enarbolés i com a símbol. Quan se'n van assabentar
d'aquesta reculada van anar des de l'Havana fins a Barcelona. Una delegació d'aquestes dames li van reclamar l'estelada que els hi retornés perquè no havia complert la seva paraula. És anecdòtic, però és simptomàtic també. Bé, miro d'acabar. La República Espanyola reconeix el govern provisional de la Generalitat. Aleshores, els catalans nomenen una comissió per redactar l'Estatut de Catalunya formada amb regidors dels ajuntaments, que eren els únics representants legals que havien estat elegits. Es reuneix un comitè sota presidència de Josep Carner a Núria, al santuari de Núria, a l'hotel. Aquest any 31, doncs això és el maig, juny del 31, al març del 31 s'havia inaugurat el tren cremallera i el nou hotel de Núria. Per tant, era un lloc d'estiueig recent, nou, i a més, allà a la muntanya hi hauria tranquil·litat i els ponents podrien redactar aquest estatut. Era un estatut, l'Estatut de Núria, un estatut sobiranista. Els catalans, després de les negociacions i de la claudicació amb Madrid, encara volien salvar alguna cosa, la seva sobirania. Era un estatut sobiranista i estava pensat amb la idea que la República Espanyola acabaria sent federal, però no ho va ser. Al juny del 31 s'aprova aquest projecte d'estatut, s'acaba. Després es presenten als diversos ajuntaments, el govern el vota i està a favor, es fa una enquesta o una votació ajuntament per ajuntament, cada corporació vota si està a favor d'aquest estatut o no. Es va aprovar quasi per unanimitat. Tots els regidors dels ajuntaments es van reunir i van aprovar aquest estatut. No me'n recordo quin dia de juliol, 26 de juliol del 31. Llavors es convoca un referèndum, el govern de la Generalitat convoca unilateralment, igual com la proclamació de la República és unilateral, un referèndum popular que va tenir lloc el 2 d'agost del 31. En aquesta època només tenien dret a vot els homes. Van anar a votar els homes i al costat de les urnes pels vots hi havia un llibre de recollida de signatures per les dones que hi estiguessin a favor o en contra, que signessin i diguessin el què, i per aquells altres ciutadans immigrats recents que no estiguessin empadronats a Catalunya. També podien firmar. Macià va tenir especial interès que les dones signessin i manifestessin el seu interès, la seva opinió respecte a l'Estatut de Catalunya. Va anar a votar el 75% del cens i el resultat va ser quasi el 99% a favor. I bé, el cens devia ser uns 800.000 homes, o encara no. I va recollir com unes 400.000 firmes de les dones, la meitat del cens de les dones. La primera vegada que les dones feien un acte polític d'aquesta categoria. Això és important ressaltar-ho. Bé, i després això, es presenta l'Estatut a Madrid, el 18 d'agost del 31, s'està un any en les coses, es va discutint, el van retallant i es va allargant molt, fins que a l'agost del 32 hi ha un intent de cop d'estat monàrquic. Llavors els republicans espanyols s'espanten i ràpidament enllesteixen la retallada de l'Estatut perquè volen tenir els republicans catalans contents, perquè sense els catalans, sense el recolzament dels catalans, la república era dèbil, no hauria acabat de funcionar. Llavors, en un mes, el 9 de setembre, aproven l'Estatut retallat. I llavors entra en fase de la maquinària legal, es convoquen eleccions al Parlament de Catalunya, es voten i
i tot torna a funcionar. Bé, doncs, per acabar, una sèrie de punts a comentar, preguntes obertes que deixaré aquí per després si podem tenir una mica de debat. Primerament, l'avinentesa del 14 d'abril. Bé, primer, abans del 14 d'abril hi ha l'instrument, que són els partits catalans que tots ja estaven d'acord. Esquerra Republicana és el nou partit que acabarà sent hegemònic. Per què? Perquè durant 60 anys, des del 1873, que va fracassar la Primera República, els republicans catalans han estat fent campanya. No és una república retòrica, sinó que els republicans han actuat, les organitzacions republicanes. Llavors el que fan és unir-se i això dona força. Sabien clar el que volien. Ara diríem un full de ruta, però que seria la Constitució de l'Havana. El que volien era la república tal, que havia de ser així, així i així. De tota manera, el 14 d'abril hi ha molta improvisació. Per què? Perquè hi ha hagut un canvi, els monàrquics no saben què fer, se senten derrotats, els republicans encara no ho veuen clar, llavors aquí es pren la iniciativa i són fets concrets, complerts. És a dir, van per endavant, proclamen la república i llavors a Madrid a veure si s'atreveixen a anul·lar-la o a veure què passa. Després hi ha una estira de ronça, una negociació, es veu clar cada bàndol què és el que volia i al final els catalans, Macià cedeix, potser perquè no tenia prou força, i aleshores els republicans prometen una cosa, doncs allò de la interpretació és diferent i retallen l'Estatut perquè era massa agosarat. El que demanaven els catalans era massa agosarat, van arribar a dir. I els espanyols, encara que siguin republicans, d'esquerres, socialistes i progres de l'època, doncs això, l'anticatalanisme existia. Durant la discussió de l'Estatut català a les Corts de Madrid hi va haver una campanya anticatalanista de catalanofòbia semblant a les que hi ha hagut últimament, molt clar. I si llegíssim els textos dels unionistes espanyols allà a Madrid, en textos actuals no hi ha cap diferència. Donen els mateixos arguments. La caja común, no, els diners pels catalans no, hisendes de tots, etc. La proclamació de la República Catalana va ser unilateral, que és com s'han de fer les coses, anar a la idea i deixar-se d'orgues. Després van ser els de Madrid que, corre-cuita, de Madrid van venir aquí per negociar i mirar de controlar la cosa. Després, l'Estatut de Núria, malgrat haver rebaixat les aspiracions inicials, l'Estatut de Núria era prou ampli i prou acceptable. També el van retallar perquè no s'acceptava. Ja dic, Ortega i Gasset, diputat a les Cortes de Madrid, el màxim que va arribar a dir a favor de l'Estatut i dels catalans és que la conllevància, és a dir, què hi farem? Hem de suportar els catalans? Doncs conllevància, res de solidaritat ni res de tot això, sinó aguantem-los com quan un té una piga al nas o un gra al peu, doncs s'ha d'aguantar. Això és l'actitud que tenien els republicans espanyols de l'època. I, doncs, res més. Sí, potser una breu qüestió de terminologia. Proclamació de la República o declaració de la República. En termes jurídics, jo no en soc un entès, però segons el diccionari, doncs, proclamació és l'acció de proclamar.
Primera excepció. Segona, declaració pública i solemne, anunci oficial d'un esdeveniment, d'una llei, d'unes eleccions, etc., per part de qui té l'autoritat. Per exemple, proclamació de la República. I proclamar vol dir publicar solemnement alguna cosa, anunciar-la públicament. És allò que hem vist. Es fa una proclamació pública i sense contradicció. En canvi, declaració és, primer, acció de declarar o de declarar-se. Segon, manifestació feta per comunicar o per establir la veritat sobre un fet o un esdeveniment. Tercera excepció, anunciar obertament un fet, especialment notificat oficialment aquest fet. Per exemple, una declaració de guerra. Aleshores, declaració d'independència. Els Estats Units parlen de la declaració d'independència. En certa manera, quan comença la declaració dels Estats Units, diuen tenim per certes unes veritats, etc. Fan una declaració. Tècnicament, a efectes pràctics no hi ha diferència de declaració i proclamació. Són uns matisos legals pel que es veu. Per tant, proclamació. Bé, doncs, jo ja he exposat els fets, he mirat de valorar-los, comentar-los i comparar-ho una mica amb l'actualitat i deixo el tema obert per tenir debat, converses, aclariments, a veure... Moltes gràcies, A veure professor què es diu. Xauret. Moltes gràcies, professor Xauret. Jo volia trencar el foc d'aquest debat. Precisament, el que vostè ha explicat recorda molt, o sigui, és un déjà vu del que hem estat visquent una i una altra vegada. És com es diu avui en dia el dia de la marmota. No s'acaba mai de completar el cercle viciós, torna a començar. Quin pas fa falta perquè totes aquestes declaracions, tots aquests estatuts, tots aquests referèndums, tot això ens converteixi en una república independent? Doncs sí, sembla un déjà vu, ja vist. Però no és que la història es repeteixi, sinó que els factors que influeixen són semblants i aleshores els resultats també solen ser semblants. Per tant, el que hauríem de fer és aprendre dels errors, aprendre dels fets i mirar de fer-ho millor la propera vegada. Què n'hauríem d'aprendre d'aquí? A veure, 1931, això ja està passat, 2017 també està passat, de cara al futur, transformar el present i millorar el futur. Doncs què és el que hem de fer ara? Jo penso que la unió és fonamental. Si tots els catalans estiguéssim units amb el mateix objectiu, tenir-ho clar, més independència, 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 sense color, doncs això ens donaria força. Per tant, negociar, establir el mínim comú denominador, l'objectiu últim i anar per aquí, sense dubtes. Endavant. Sí? Això volia dir, precisament, en algun calaix de la taula del president de la Generalitat hi ha d'haver la declaració bilateral d'independència. Després es va suspendre. Què cal fer perquè la tregui del calaix i sigui efectiva? Sí, la declaració aquesta del 10 d'octubre a mi em va decebre molt perquè va ser una vergonya. Es diu que en Tarradellas deia que en política es pot fer qualsevol cosa menys el ridícul. El 10 d'octubre van fer el ridícul internacional. Ja a Europa sembla que ja no ens prendran en sèrio mai més. Allò va ser ridícul, espantós.
una vergonya. I després el 27 d'octubre ja no es podia arreglar. Què es pot fer? Doncs tenir les idees clares, ajuntar-se amb els que sí que siguin independentistes, distingir els que només ho són de boquilla dels que realment ho demostrin. Hi ha dos elements que ja fa temps que haurien d'haver funcionat, que són quan es van crear l'any 18, el Consell de la República i l'Assemblea de Càrrecs Electes. Això és el més revolucionari que tenim en aquest moment. Doncs no sé si serem a temps. Aquests dos elements ja fa temps que s'havien d'anar impulsant, perquè són unitaris i amb aquests instruments ens escapem del control espanyol. Doncs, per tant, tenir les idees clares, anar treballant, reivindicant totes les lleis que han suspès, les lleis socials, els països catalans, la defensa de la llengua com a llengua oficial, en fi, anar per aquí. Això són, com dic jo, intuïcions, perquè esclar, jo no tinc la solució. El que passa que els exemples històrics ens diuen que les proclamacions d'independència que han fructificat, com s'han fet? Doncs fer el mateix. Bàsicament la unió. Els americans, quan van fer la seva declaració, ho tenien clar. Van dir, o guanyem o ens en sortim tots junts o ens aniran penjant un per un. Bé. Alguna intervenció més? Moltes gràcies, professor Xaubet. Moltes gràcies a tots els assistents. Presento les excuses del president, que avui no ha pogut estar amb nosaltres, i fins a la propera videoconferència, que és el dia 4 ja, no? Moltes gràcies. A reveure. Adéu-siau. Bé, gràcies a vosaltres. Adéu, gràcies. Adéu-siau.